La Copa Catalana de Curses per Muntanya tornava a les Terres de l'Ebre per viure la segona prova de la temporada, concretament a Paüls, seu de la popular trencacims de 24 km i 1.800 metres de desnivell positiu. A la línia de sortida, els habituals de la Copa i d'altres que hi retornaven. Qui s'imposaria en aquest terreny tan tècnic i exigent? La prova inaugural de la nostra Copa s'havia viscut el 20 de març a Miravet, a la Cameta Coixa. Marcos Ramos i Andreu Simón van protagonitzar un duel que es va decantar pel de Terol a la darrera pujada. En categoria femenina, la Núria Gil es va imposar amb autoritat a la Natàlia González. La presó del rei de França i la pirotècnia van ser la banda sonora de la sortida d'una mitja marató molt disputada i oberta. Va ser el punt culminant d'un cap de setmana que s'havia iniciat dissabte amb una ultra èpica. La prova de diumenge també va comptar amb 90 inscrits a les categories inferiors. Avui diumenge, doncs bé, tenim uns 350 inscrits amb la cursa de 23 quilòmetres, però després tenim les curses inferiors que per nosaltres són un orgull, que són cadets, juvenils, júniors i infantils. Clar, aquí tenim quasi 80 corredors ja només amb les categories inferiors. Per supost, és que això és el nostre futur. Aviam, si aquests no els cuidem, què cuidarem? És que aviam, és el que ens dona una mica d'orgull a nosaltres, organitzant. Evidentment que fins a l'E23, que és la nostra, però bueno, per arribar a l'E23 primer hem de passar per les categories inferiors. I ja ficats en competició, una de les grans sorpreses de la trencacims va ser la gran actuació d'Andreu Contijoch, que en els primers compassos va liderar per davant d'en Sergi Garcia i de David Rovira, que no havia tingut el seu dia a la Cameta Coixa. En categoria femenina, Natàlia González, segona a Miravet, va manar des del principi, però seguida ben a prop per la Núria Tarragó. Una altra Núria, Hospital, se situava en una tercera posició que defensaria amb ungles i dents. Bones cares i somriures en aquesta pujada inicial de la cursa cap a les Artigues per després passar per la Font del Montsagre de Paüls i finalment arribar a la bassa de la Refolla. Un cop a la bassa, els participants havien fet en 9 quilòmetres la meitat del desnivell positiu de la cursa, 932 metres. Una bona prova per les cames. Tocava rodejar la bassa i enfilar la pujada cap al forat de la Finella per la part interna de la falda de la muntanya. Tot plegat en un terreny molt trencacames i pedregós, en el qual calia vigilar molt bé on es posaven els peus en tot moment. La pujada cap al forat de la Finella és la part més tècnica i bonica de la cursa, amb trams en els quals fins i tot hi ha cadenes. Ens acostem al bell mig de la prova i cal guardar forces per coronar el primer gran cim de la cursa, la Mola Grossa. Per aquí havien de passar els corredors i corredores de la trencacims Paüls, res a envejar a les millors curses de skyrunning del planeta. Un cop coronada la Mola Grossa, els participants havien de caranejar fins al Coll Gilaberta, al quilòmetre 14, i seguir pujant i baixant fins al Coll de l'Avenc, passant per la punta de l'aigua. Va ser en aquest tram quan en Sergi Garcia va avançar l'Andreu Contijoch, que havia liderat la cursa fins aleshores. Per darrere hi havia una intensa pugna entre en David Rovira, en Sergi Beltran, l'Alberto Lasobras i el Marc Oller, separats per molt pocs minuts. En categoria femenina, la Natàlia González liderava, però la Núria Tarragó anava retallant distàncies i trepitjant-li els talons. Superada l'emblemàtica Punta de l'Aigua de 1.092 metres d'alçada i coronat el Joan Gran, ja només quedaven 5 quilòmetres de baixada fins a Paüls, on s'havia d'obrir gas a fons. En Sergi Garcia va mantenir la seva posició amb unes desenes de segons d'avantatge sobre Contijoch, però Natàlia González va veure com Núria Tarragó l'atrapava i l'avançava. Es va iniciar aleshores una cursa frenètica entre les dues que es va resoldre a l'esprint als mateixos carrers de Paüls.
Uns carrers que van veure coronar-se per segon any consecutiu en Sergi Garcia del CE Cerdanya Pirineus en 2 hores 19 minuts 34 segons. Sí, al final, conèixer el recorregut jo crec que fa molt i potser aquest any he sortit una mica més conservador a la primera pujada, cosa que m'ha fet arribar a la part final amb més força i més cames i a les pujades he pogut distanciar-me i a l'última baixada m'he notat amb molta més energia i més cames potser que l'any passat i he arribat molt sencer aquí a meta i estic content de com m'he trobat. Conti Joc va entrar segon a només 21 segons i en David Rovira va ser tercer. Els 5 primers van arribar en un marge de només 4 minuts. Encara més ajustada va ser l'arribada femenina. Natàlia González es va imposar a l'esprint a la Núria Tarragó. Molt dura, la veritat, molt d'aire, però molt xulo. Sí, a veure, fa 2 anys que m'he iniciat en el món del trail running i la intenció d'aquest any era competir la Copa. Sí, o sigui que la intenció és fer-la tota. Crec que bueno, opcions no sé, però donar-ho tot, ho donaré tot fins a l'última cursa. Un final emocionant i un primer podi a la Copa per a Tarragó, que a Miravet havia estat quarta. La tercera posició a Pauls va ser per a Núria Hospital, en una altra cursa femenina de gran nivell. Darrere d'elles, gairebé 275 corredors i corredores van anar entrant a la meta de Pauls al ritme de la xaranga. Els esperava un bon avituallament, un gran ambient i l'escalf dels familiars. I el lliurament de premis amb Sergi Garcia al capdavant repetint el triomf de 2021 i en categoria femenina la Natàlia González succeïa la Rosa Navarro com a guanyadora de la Trencacims Pauls. I el top 5 masculí de la cursa amb els ja esmentats Sergi Garcia, Andreu Contijoc i David Rovira al podi, més en Sergi Beltrán i l'Alberto Las Obras. I en categoria femenina el podi format per Natàlia González, Núria Tarragó i Núria Hospital, a més d'Anna Fernández quarta i Mercedes Arco cinquena. Així queda la general masculina a la Copa Catalana després de 2 proves, amb David Rovira i Sergi Beltrán empatats amb 138 punts, Raül Butacci tercer i Genís Porquera i Pol Vilà al top 5. Mentre que en categoria femenina la Natàlia González passa a liderar la classificació seguida la Núria Tarragó i l'Anna Fernández. Completen el top 5 la Núria Artells i la Núria Florencio. Això és tot des de Pauls, ens retrobem el 29 de maig a la Cames de Ferro, la tercera prova de la nostra Copa.